Vet aquí una vegada que hi havia un niu on hi vivien una família d'ocells. Hi havia el papa ocell. Hi havia la mama ocell. I el papa ocell i la mama ocell havien tingut un bebè ocell. I, a més, també hi havia l'àvia ocell, que no vivia amb ells però els venia a visitar molt sovint. Així que aquesta família d'ocellets cada dia anaven a volar, a menjar, a donar una volta, arreglaven el seu niuet, feien tot de coses. Però un dia es va posar a ploure molt fort i cada ocell se'n va de tornar al seu niu. La iaia va marxar corrent al seu niu. I el pare, la mare i el bebè ocell van entrar de seguida al seu niu. Corre, corre, afanyeu-vos! Que plou, que plou! I la mare, ai, sí! Entrem, entrem! I la bebè, sí! Entrem! I al principi van estar així, tots a casa, tranquils, però sabeu què? Que no parava de ploure. Plovia, plovia, plovia... Xxxt. I la mama ocell, el papa ocell i la bebè ocell van haver d'estar molts dies a dins del seu niu sense poder sortir. I el pare començava a estar una mica preocupat. Oh, estic una mica preocupat perquè no tinc por que aquest niu no pugui aguantar tota la pluja. I si se'ns fa un forat i entra aigua? Ai, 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 que ens mullarem! I la mare també estava una mica preocupada. Oh, no, però què passarà? Tinc molt poques pipes aquí a dins de casa. Hauré d'anar a buscar més pipes, però si plou no puc anar a buscar pipes. Ai, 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 ai. I també estava molt preocupada. L'única que no estava preocupada era la bebè ocell, que estava molt tranquil·la. I sabeu per què? Perquè a la bebè ocell li agradava molt pintar. Ui, perdona, mama. Ai, res, filla. Li agradava molt pintar. Xxt. Mira, he fet un ocell. Li agradava molt cuinar. Mira, he fet pastís de pipes. També li agradava molt jugar a fet i amagar. A què no em trobes, mama? A què no em trobes? I li agradava fer tots els jocs que es podien fer a dins del niu. Així que encara que pensava que tenia moltes ganes d'anar a volar amb els seus amics i amigues ocellets, doncs, de moment estava tranquil·la. Però l'ocell mama i l'ocell papa estaven preocupats, perquè a més estaven preocupats per l'àvia. Així que un dia la van trucar. Corre, corre, agafa el telèfon. Sí. I van trucar a la iaia. I la iaia, des del seu niu, va respondre. Perling, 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 perling. Oh, sí? Qui hi ha? Hola, àvia, com estàs? Estem molt preocupats per tu. Ai, no, home, no, tranquil. Tranquil, pardal, jo estic molt bé, vaig fent, mira, em cuido molt, vaig a dormir, després em preparo unes sopes boníssimes, us trobo molt a faltar, Però no patiu, que d'aquí 2 dies deixarà de ploure i ens tornarem a plegar. Oh, d'acord, bé, doncs, t'envio molts petons de pardal. Sí, igualment, petons, piu. Tot i així, continuaven una mica preocupats, i per això, un dia, la bebè ocell va tenir una idea. Ei, mireu, tinc una sorpresa. Jo, a veure. I aleshores la bebè ocell, sabeu què? Va estirar les seves ales i de sobte la mare va dir, no, què fas? Oh, boja, no surtis a volar, que no veus que encara plou i et pots mullar i et pots fer mal i et pots fer de moltes coses. I no, mama, no, mira. I aleshores la bebè ocell va començar a cantar i a ballar. I després d'allò, el pare i la mare es van quedar molt quiets i en silenci. I l'endemà, el pare va dir,
tinc una idea. Crec que puc fer aquest niu una mica més fort si agafo una palla d'aquí, la poso per aquí, la poso per aquí, i així estarà molt segur. Ui, perdona, carinyo. I la mare, aleshores, va dir doncs saps què? Que jo crec que tinc una mica de conserves de llavor especial. Sí, la dec tenir en algun lloc. A veure... Sí, si faig això amb aquest ingredient, segur que tenim pastissos per 3 setmanes més. Oh, felicitats. I així, encara va continuar a ploure uns quants dies, però la mama ocell, el papa ocell i la veu ocell es van organitzar per passar-ho el millor que podien. I, conte, aquest conte s'ha acabat.